El próximo divendres 14 se inaugura la exposición de fotopoemes de la vida y obra de Miguel Hernández. Será a les 7 de la vesprada a la Casa de la Cultura. També el divendres tindrà lloc la corda dels quintos del 98. Serà a les 8:30 de la vesprada frontalies la vereda. El dissabte 15 a les 7 de la vesprada comença la mostra La Pobla en Curts, amb la projecció del documental El Terrer, un poble emmudit. Després, a les 10 de la nit, serà el moment de veure Del Mongó a Manhattan, valencians a Nova York, cap a la Terra Promesa. Per últim, el diumenge a la vesprada es podran veure diversos curtmetratges locals. També el dissabte els aficionats a la bicicleta podran gaudir de les 12 hores de ciclisme organitzades per la penya ciclista de la Pobla, per un preu de 3 euros. Ja en la nit, el centre social acollirà el sopar del cartó. Serà a les 9:30. El diumenge tindrà lloc una nova excursió familiar, en aquesta ocasió a la Serra d'Irta. L'eixida està prevista a les 7:30 del matí i és necessari reservar la plaça a la biblioteca. El dilluns de 7, les famílies que desitgen participar en el programa Llars Verdes tenen la primera de les 6 xerrades tallers en què explicaran amb més detall el programa i cada taller. El dimarts 18, la Biblioteca Municipal acollirà la nova cita de lletres a la Vallbona, on Pep Castellano presentarà el rap de la gallina Carolina i altres contes. Serà a les 5:30 de la vesprada. El pròxim dijous a la Llar Jove tindrà lloc una xerrada informativa sobre alternatives renovables d'energia que porta per títol Som Energia. Serà a les 7 de la vesprada.